Ben gronxada per les ones, se'n va la barca, se'n va la barca. Amb les veles ben esteses, com ales blanques, com ales blanques. El meu cor no se n'alegra, li fa recança, li fa recança. Ai, barqueta, torna enrere, vine a la platja, vine a la platja. Si no et quedes, t'acompanyo fins allà on vagis,